el dia que conjuntament vam atendre amb el regidor d'Esports el grup de dones aquí a les preses, que a través d'una de les entitats que tenim al municipi, que és Amics de les Preses, doncs es plantejaven el fet d'organitzar aquesta cursa no competitiva, sinó totalment solidària i a més amb un destí, tal com he dit, molt elogiable. No vam dubtar ni un sol moment, doncs, en donar el nostre vistiplau de posar tota la infraestructura que fes falta de l'Ajuntament en aquesta prova. A dia d'avui, fa dues setmanes que hem fet inscripcions, i ja som quasi 250 inscrites, vull dir que la cosa tira. Una mica el funcionament serà del dia 22, el que volem deixar molt clar és que és una cursa, és la cursa de la dona, però es pot fer caminant perfectament, vull dir que està oberta a totes les dones, des de la iaia Remei fins a la més menuda de la família. Volem que sigui una cosa familiar i bueno, i serà això, un recorregut de 5 quilòmetres, com us ha dit en Pere, per aquí pel poble, i bueno, anar buscant raconets, doncs, del municipi que ens agradaven molt, la veritat. Tot sortirà d'aquí on estem ara, que és el parc de la Bòbila, l'arribada serà aquí, i això serà una mica, doncs, una festa, volem que sigui una festa i que la gent disfruti, la gent estigui contenta i, a part, doncs col·laborem amb una bona causa. Les inscripcions es poden fer online a cursadeladona.lespreses.cat o bé el mateix dia de la cursa, una hora abans, de 9 a 10 farem inscripcions aquí mateix on ens trobem ara. L'únic que, pel tema de logística, poder no tindrem samarretes per tothom, les samarretes que hem fet per la cursa. Per això recomanem fer-ho millor per online, i així segur que ho assegurem. Llavors això, a les 10 del matí hi haurà la sortida, i a mesura que arribin les participants, doncs aquí ja hi haurà també un escenari, hi haurà un petit esmorzar per a totes, i llavors hi haurà una noia que ens vindrà a fer unes classes de zumba. Vull dir que la intenció és això, que sigui una bona festa. Moltes gràcies a l'OBE, perquè són elles que es van posar en contacte amb l'Oncolliga perquè aquesta cursa volien que els beneficis anem per l'Oncolliga. L'Oncolliga, per fer-ho molt ràpid, som 89 delegacions, si Déu vol passarem a 90 aviat, i que l'únic objectiu que té és ajudar el malalt de cap i les seves famílies amb tot el, des de que integral, que diem, des de que comença fins que hi ha un traspàs, o bé que hi ha molta gent que se salven, fem un dol. La nostra idea sempre és, com que tot el territori treballa perquè això sigui possible, externar tots els nostres serveis. L'Hospital d'Olot n'és un bon exemple, i tenim el banc de perruques, i tenim un psicòleg, hi ha dos fisios que fan fisioteràpia a domicili i drenatge linfàtic, també hi ha un grup de gimnàs. Tot això té un preu, lògicament, perquè tots som professionals. Però és gràcies a les delegacions que ens ajuden a ajudar, que això ho podem fer possible. El recorregut és sortida des d'aquí mateix on estem ara, passarem per darrere aquí un caminet que va fins al cementiri, passarem pel Camp del Prat, llavors del Camp del Prat ja passarem al carrer just que és davant del camp de futbol, i llavors ja anirem cap a la zona del Pla de Vall, que allà ja agafarem, diguéssim, on hi ha el local de Mar Boleny, i anirem fins al Xingurri, que el Xingurri està preciós ara mateix, i trobo que és una zona molt maca que tenim i que s'ha de conèixer. I llavors ja tornarem a fer el recorregut, però el farem per l'altre cantó del poble, farem pel barri del Pla de Vall, i llavors ja hi agafarem i tornarem just fins aquí a l'arribada un altre cop. Fer una crida a totes les dones, el que dèiem abans, no? A les àvies, a les mares, a les netes, que és una cosa, a part de solidària, no? A part de el que comentava la Lluïsa, jo amb el que vaig veure en aquella altra cursa, era un moment especial per trobar-te amb les amigues, no? O per dir, tres generacions ens anem a fer una activitat juntes. El caliu aquest que fem les dones, o a vegades et trobo que et dius, doncs ens trobem, bueno, jo penso que és l'excusa ideal, no? Va dir, anem a caminar, a fer una cursa caminada, lògicament, i és això, i llavors a passar-nos bé un matí, i a més, doncs, amb una causa fantàstica, no? Vull dir que esteu totes convidades.